Òmnium al Penedès i l'Institut d'Estudis Penedesencs van inaugurar la seva nova seu divendres a la tarda. La nova seu és un espai molt més ampli respecte als locals que feien servir fins ara amb dues entitats. El local està situat al carrer Banys, número 11 de Vilafranca, on abans hi havia l'oficina local d'habitatge. A partir d'ara, les dues entitats volen potenciar el treball en equip, a banda de millorar les zones de treball i d'atenció al públic. A l'acte d'inauguració va assistir el president d'Òmnium, Jordi Cuixart, que remarcava la voluntat de l'entitat d'arribar cada cop a més persones. Som, podem dir, la principal entitat cívico-cultural del país amb vora 60.000 socis, però de res ens serveix si no som capaços de compartir encara més i millor les activitats que duem a terme. Quan parlem del procés d'emancipació nacional també parlem d'ampliar l'imaginari col·lectiu de país, que vol dir que tothom s'hi senti representat i reconegut amb tota aquesta aventura tan trepidant que estem fent, que és la possibilitat de crear un estat propi que defensi els interessos dels catalans i les catalanes i solucioni el seu dia a dia d'una manera millor que ho fem en el marc de l'estat espanyol. Per tant, obrir aquest tipus de local com el que avui ens acullen aquí és una gran notícia perquè ens denota que som cada dia més propers a la majoria de ciutadans i això és una bona notícia. El nou local, a banda de ser un espai ampli amb diverses sales, compta amb una sala d'actes pròpia que rep el nom d'Espai Muriel Casals, en record a l'expresidenta d'Òmnium Cultural i exdiputada de Junts pel Sí, que va morir el passat mes de febrer. En aquest espai, que tindrà aforament limitat, tant Òmnium com l'Institut d'Estudis Penedesencs hi faran xerrades, conferències, tallers i activitats diverses. El president d'Òmnium al Penedès, Jordi Parellada, destacava que la idea és que el nou espai els permeti fer més activitats obertes a tothom. De moment continuarem tenint el mateix horari. El que sí que ens interessa o que sí que la nostra intenció és que aquest espai el puguem obrir de forma més freqüent i amb això hem de començar a treballar per disposar d'activitats per ubicar en aquest espai. Així que la intenció és aquesta. De moment encara ens ha enganxat una mica així a canvi, estem tot just reubicats aquí, però la intenció és aquesta, que puguem obrir-lo sovint i poder fer les activitats aquí. Per part de l'Institut d'Estudis Penedesencs, el seu president, Albert Tubau, expressava la satisfacció de poder estrenar un local de les característiques que té el de l'edifici del carrer Banys. Sí, la veritat és que el local que teníem fins ara a Vilafranca era un local on l'espai no anàvem gens sobrats, per tant s'havia convertit en una mena de magatzem i per tant el que necessitàvem també un espai on poder atendre en condicions adequades els associats, poder atendre amigues i amics que vulguin venir a compartir amb nosaltres i també poder-hi alhora fer actes, fer activitats que ara tenim que anar amb altres espais on poguéssim presentar llibres, fer xerrades o fer qualsevol altre tipus d'activitat. El local està cedit per l'Ajuntament de Vilafranca segons els acords que manté des de fa temps amb les dues entitats.